Sex education should be made as simple as ABC. A la segona temporada de l'Home i Goig desmuntarem alguns mites sobre la sexualitat. En el capítol d'avui desmuntarem el mite de... La sexualitat de les noies i els nois és diferent. Elles són complexes i ells sempre estan a punt. Doncs la idea original era que fos de Carbassó, ¿vale? I jo li vaig dir, Andrés, baixa al súper, compra't esto, total. Que quan torna del súper, arriba i li pregunto, què, on està el Carbassó? I m'ensenya una bossa superfeliç i supercontent amb 2 cogombres. És que no és el primer cop que m'ho fa, això, saps? Però que no serà l'última vegada, ja veràs. Però jo crec que ha quedat prou bo. Sí. No, si encara li hauré de donar les gràcies, saps? A veure, les gràcies tampoc, no ens passem. Mira, parlant del rei de Roma. Què passa, Masterchef? Que vam quedar que no ens explicaries. Ja, Andrés, ja ho sé. Però d'alguna forma havia d'explicar per què porto una quis de cogombra i formatge de cabra. Bueno, vale. I què, com ho porteu? Nosaltres hem quedat ara, que començarem amb el drinking. Nosaltres encara tenim per una estoneta, eh? No hem tret les postres ni res i segur que la Carla després ens treu una ampolla de limoncello d'aquestes que prepara la seva tieta. Emma, què esteu fent? Joder. Digue'm la veritat, esteu mirant una porno? La veïna de la Cris i la Carla. Uau, ho està donant tot, no? Si lo sé, vengo! A menjar-te-la aquí. Vale, vale. Bueno, Andrés, dic alguna cosa quan sortim, d'acord? Emma, Què? sentir els crits de la veïna m'ha posat una mica perraque. Ai, vale, pues muy bien. No, Pues adiós. espera un moment, no, deixa una estona més de trucada, que avui... Joder, quin poc sentit de l'humor, eh? Què, problemes amb la Júlia o què? Què va? La veïna de la Carla, que s'ho estava muntant i se sentia en tot l'edifici. En sèrio? En sèrio, tio, semblava com si estigués allà. T'ho volia ensenyar amb l'altaveu, però l'Emma m'ha penjat. Però cridava molt. A saco, però del pal. Dame más, dame más! Però a veure, calla, l'Emma la faig cridar igual, eh? Què, jefe? En la vida he cridat així. Aplaudim quan acabi. No! Per favor, però sembla escàndol que fa no ens senten. Sí, doncs aquest escàndol ja fa una setmana que dura. Vale? I la broma comença a ser pesada, saps? Crec que el pròxim cop que me la trobi per l'escala li diré alguna cosa, t'ho juro. Què passa, Carleta? Que tens enveja? No. No? No. No. Quant de temps fa que vas tallar amb l'Iron, tu? 2 mesos? 3? 3. Sí, no? Sí, Aviam, que des aviam. de llavors... Nada. Que a mi em sembla perfecte que estiguin en la fase de passió desbocada. Però si l'únic que estic demanant és dormir. Amb tu Andrés, 100% de clímax assegurat. I això que les ties són molt més complicades que nosaltres, que sempre estem a punt. Bueno, sempre... Sempre. No? Sí, clar. Què et passa algú, bro? Ja saps que sigui el que sigui, m'ho pots dir? És que últimament m'està costant una mica. El que corres? Millor no, me l'aguante. Que no se t'aixeca? És discret, bro. Perdó. Estarem d'acord en que cridar així no és normal. O sigui, estàs sobreactuant a saco, no? A veure, potser sí, però que els orgasmes són una cosa com molt personal i que cada tia doncs, els viu a la seva manera, o no? Bueno, Carleta, i que... que si s'exagera una mica tampoc passa res. A part de no deixar-me dormir. Bueno... Tu. Estàs dient que has fingit orgasmes?
No. Ja. Bueno. Ja. No, o sigui... No, o sigui, Hollins a vegades va bé per entrar en situació amb la parella, jo què sé, per excitar-la, Clar, per acabar amb el tema quan abans millor. No? Que dona! Diràs que no. No, hòstia, doncs no et diré que a vegades... Ah, però jo què sé, qui no ha fingit algun cop alguna vegada? No? No. Què ha passat aquí? Què em podeu dir? Què us ha captat l'atenció d'aquest primer tros? Que les noies siguin més complexes i que els nois sempre estiguin a punt. És que suposo que ho trobo molt heteronormativa, en plan de nois i noies, i les noies potser els hi costa una mica més la primera vegada perquè, clar, és un noi i una noia, i sempre ha sigut un noi i una noia i no podem sortir-nos d'aquest marge. Val. Tu, de moment, ja has rescatat el mite. Vull dir, el que ens ha presentat aquest primer tros de la sèrie és com que hi ha un mite molt clar que ha tret l'Andrés, que és com que les noies són complicades, els tios sempre estan a punt. Que a més hi ha la visió aquesta molt heteronormativa, no? Que és com que nois i noies s'han d'agradar i han de tenir relacions entre ell i ella, per tant hi ha la norma de l'heterosexualitat. Hi ha alguna altra cosa que us hagi cridat l'atenció? En aquest tros final, per exemple? Lo de fingir els orgasmes. Què vol dir fingir l'orgasme? Per què penseu que pot fingir l'Emma? Per complaure el noi. Para quedar bien. O para quedar bien, o si no, no entiendo el motivo del por qué una persona tiene que fingir. Yo creo que hay que ir con la sinceridad por delante. Si no te gusta lo que te está haciendo, dile, no me gusta lo que me estás haciendo. I el que deies tu abans sobre lo de la comunicació sexual, crec que això també és una que està molt estigmatitzat, però en els dos sentits. O sigui, tampoc un noi dirà el que a ell li agrada, però tampoc una noia. O sigui, com que no hi ha conversació al llit, que tindria que ser algo com si no m'agrada t'ho dic i podem parar i parlar i tranquil i no passa res. El que farem ara és que ho treballarem en grup. Ens dividirem en dos grups i cada grup treballarà un d'aquests dos mites. Els mites estan en la nostra societat, segurament els heu sentit, vull dir, no us resulta estrany, això pul·lula, la gent ho va dient, d'acord? Els mites es construeixen i s'aguanten per arguments. Llavors el que farem és veure quins arguments aguanten aquests mites, o sigui, perpetuen aquests mites i fan que encara estiguin vigents a dia d'avui, que encara els sentim, i quins arguments ens serveixen per trencar aquests mites. Aquest grup d'aquí, per exemple, pot fer el de que ells sempre estan a punt. Quins arguments el construeixen i quins arguments el trenquen. I aquest grup el que podríem fer és el mite aquest de les noies són més complexes. Vosotras os veis complicada, vosotras mismas. Sí que es verdad que hay situaciones que a lo mejor vosotros sois muy simples y nosotras nos rebuscamos más. Eso también es por la sociedad, porque claro, siempre nos lo han sí. inculcado. O sea, en todo, en poner una bombilla. Yo la voy a ir a comprar, pero tú la vas a poner. Y yo la puedo poner perfectamente, la bombilla. Es diu que les dones són més complexes perquè és el que ens inculquen des que som ben petits. Jo crec que això de les dones són més complexes és una idea que s'ha anat regint des d'altres generacions, més velles a les nostres, i ara ho estem intentant canviar, perquè antigament hi havia molta desigualtat entre homes i dones. Els nois sempre estan a punt. Jo crec que... Però per què sempre estan a punt? Jo crec són els homes. que hi ha un instint... Perquè és un instint natural, estan les hormones. És algo proporcionat per la societat. Clar, per les hormones no, las noies també sempre estan a punt. Claro, exacto. Vale, yo creo que el mito que el del hombre siempre está a punto no es verdad. Que, por ejemplo, van a hacer el acto y el hombre puede tirarse para atrás o la mujer. O el hombre y el hombre, o la mujer. O sigui, igual que un home pot sempre estar a la primera, doncs una dona també, igual que un home pot ser més complexa. Sempre generalitzem molt, tot.
El mite, els nois sempre estan a punt i les noies són més complexes que hem vist a la sèrie i al taller té a veure amb la construcció del gènere. I què és la construcció del gènere? Doncs significa que les persones estem socialment obligades a seguir uns patrons de comportament. En funció de si tenim penis o vulva, s'esperen coses diferents de nosaltres. La construcció del gènere, a més de dir-nos com hem de vestir i comportar-nos, ens diu com hem de viure i gaudir de la nostra sexualitat. Generalment, dels nois s'espera que sempre estiguin disposats a tenir relacions sexuals i que tinguin tantes com els hi sigui possible, que es comportin com uns campions. De les noies, per contra, s'espera que es mostrin inaccessibles a l'hora de tenir relacions sexuals perquè si ho fan, se les etiqueta de fàcils. Però això no és tot, la cosa encara es complica molt més. Si no volen tenir relacions sexuals, es diu que són unes estretes. I si s'estan enrotllant amb un tio i en algun moment ja no volen continuar, es diu que són unes escalfabraguetes. I amb aquests judicis i violència creixem tota l'estona. Però aquestes no són les úniques normes que hi ha respecte a com han de ser els nois i les noies. N'hi ha moltes més. Els nois poden sentir l'obligació de que ho han de saber tot sobre sexe i, en canvi, parlar poc sobre el que senten. I les noies, en canvi, poden sentir l'obligació de que han d'estar atentes a cuidar les emocions de les altres persones i parlar poc sobre sexe. De les pràctiques sexuals, dels seus orgasmes. La penetració no ho és tot, està al clítoris, però no tinc massa clar què fer amb ell i passo de preguntar, que pensarà que sóc un pringat. La penetració no ho és tot, està al clítoris, però no és on està tocant. No li puc dir res, es sentirà malament, pobre. Resultat de la trobada, no hi ha orgasme per la noia. Si és fingit, tampoc hi ha orgasme. Total, un desastre. Cadascú compleix amb la norma de gènere, però ni la noia ni el noi estan massa a gust amb això. La norma impedeix que puguin gaudir del seu dret a viure la sexualitat com voldrien. Però atenció, aquesta norma de gènere no els hi afecta per igual. Com ja hem vist, afecta d'una forma especialment dura a les noies, i en aquest cas, concretament, a les noies heterosexuals. I sí, clar, sempre hi ha excepcions, afortunadament, però que existeixin no vol dir que aquesta norma sigui mentida. Ei, ja ens seguiu a les xarxes socials? A Instagram, Facebook i YouTube trobareu el programa i continguts inèdits. Bueno, més o menys seria així. Però jo que sé que depèn del dia, de com ens agafi... Vale, és que crec que no m'agradaria gens tenir-te com a veïna. Vale, va. Ara em toca a mi. És la Carla que t'obliga a fer-los així de fluixets. No. Va, Carla, explica'ns com seria un orgasme d'un volum normal. No, jo crec que passa. Però si hem dit que ho faríem totes, Sí, tia. va, que estem entre amigues. És que crec que tinc un problema amb això. Però quin és el problema? Potser la Laura no et posa prou perraco? No, no és això. I si t'ensenyo això, què? Res? Tio, que la Laura em posa moltíssim. Però clar, es que quan estic amb ella, pues em bloquejo, me comienzo a comer la olla y pienso que me va a volver a pasar. Val, perdona. A veure, i quan et va passar la primera vegada? Tu te'n recordes de que la Laura sortia amb el coldo aquell? Buah, sí. Aquell que era un armari que jugava a rugby. I que a més tenia una tableta, el xaval, Ah, clar. Ahora lo entiendes, el por qué tengo miedo a no estar a la altura. Això que et passa em recorda molt a una història. A una història que li va passar la temporada passada a CR7. Al principi les coses no li anaven bé. No marcava, no se n'anava de ningú i va perdre la confiança en ell mateix. Però ell què va fer? Ell va seguir treballant com sempre ha fet. Ho donava tot a cada entrenament i jugava cada partit com si fos l'últim. I al final de la temporada, com per art de màgia, pam! Les va començar a enxufar totes. Però totes, Pum, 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 pum i pam!
campeones de liga. Y ¡pam! La duodécima. Joder, tio. És que no m'estàs explicant, m'estic posant cachondo. No, tio, això no va de fotre gols. I més si l'equip baixa a segona. I això no va de ser el Pichichi. És un joc d'equip, un col·lectiu. Llavors... Pues vull que em surtin les coses bé amb la Laura al llit. Pues no sé, parla-ho. És el que estem fent, no? Però no amb mi. Vols dir que vagi un metge? No. O sí? O no sé, tu mateix. Jo em referia que ho parlessis amb ell. Amb la Laura. Sí? Si està amb tu és perquè li agrades, no? Aunque seas un tirillas, Es verdad. Pero no sé, te podías haber ahorrado el discursito del Ronaldo, ¿no? Sí, total, la Champions nos la regalaron. Vinga, hombre, envidia! Bueno, i per cert, si al final no vols fer cas a ningú i et dona per buscar cosetes a internet, tu no es facis cas a coses com ficar-te carbassó als ous. Carbassó? Merda, o era cogombra. No, que és que m'ho va dir un col·lega. Que pringat. Com que mai has tingut un orgasme? No és en broma, no? No. O sigui, és que no ho sé. Home, si no ho saps, és que no n'has tingut. Bueno, aviam, jo amb el d'Iron m'ho passava bé i tal, però orgasme, rotllo la veïna, és que ni de conya. Però abans del d'Iron van haver altres nois, no? I no? Tampoc? Tampoc. I has provat do it yourself? Masturbar-me? Sí, clar. Sí, però és que fins ara sempre he tingut parella, llavors. I què? Jo també en tinc i ho segueixo fent. Sí? Sí. O sigui, conèixer-te tu mateix, diuen, no? Doncs, no sé, no se m'acut millor manera per fer-ho. O sigui, a vegades costa descobrir el que t'agrada i el que no. I conèixer el clítoris, saber com tocar-lo. En aquest vídeo ho expliquen superguai. I a més és eficàcia supercomprovada. O sigui, segur que si dediques una estona acabaràs tenint un orgasme. I ens ho agrairàs tota la vida. Sí, jo sí. Vale, doncs, si voleu que tingui un orgasme, ja m'hi posaré. Vale, va. Por el orgasmo. La frase «mai m'he masturbat» és fàcil sentir-la en boca d'un noi? Segurament no. En canvi, molt sovint la sentim en el cas de les noies. I per què? Això s'explica per l'educació desigual que rebem, fonamentada en estereotips sexistes? No. No s'explica per un fet biològic, com moltes vegades hem sentit. Els nois, si volen, poden masturbar-se sense entrar en conflicte. No trenquen cap norma social, perquè la societat sencera espera que ho facin. En canvi, per les noies, és una altra història. Moltes vegades passa que quan una noia decideix masturbar-se per primera vegada, se sent rara i ha de lluitar contra un munt de pensaments que la fan sentir malament pel que fa. Connectar-se amb el desig, deixar-se endur, viure coses noves, són experiències en les que en teoria tothom té dret, però a la pràctica són més accessibles pels nois. Les noies, per fer-ho, primer han de donar-se permís per gaudir i després enfrontar-se a una societat que les jutja si ho fan. Així que si et sents rara masturbant-te o et costa parlar del tema, recorda que el problema no ets tu. La masturbació és una pràctica clau per l'autoconeixement. Però, oh, sorpresa, està vetat per les noies. Benvingudes al patriarcat. Benvingudes al patriarcat. Les noies no són complicades. Sovint tenen una relació més complicada amb el plaer i el desig perquè la nostra societat no para de donar-los missatges negatius sobre aquestes experiències. Si vols masturbar-te, masturba't. I si et sents rara, pensa que no ets l'única. Desgraciadament, això és força habitual. Si tens ganes de gaudir del teu cos, pot ser que per moments et sentis enmig d'una carrera d'obstacles injusta i cansada. Però mentre la fas, pensa que a cada salt guanyes un espai més de llibertat. La revolució més gran que hi ha és la del teu plaer. Tens alguna pregunta sobre sexualitat per fer-nos? Contacta amb nosaltres a través de les xarxes socials d'Home i Goig o del telèfon, mail o WhatsApp del Centre Jove d'Anticoncepció i Sexualitat. La idea ara és que cada grup que heu estat debatint molt, que digueu una mica el que heu tret, quines conclusions heu arribat. Para deshacer el mito, hemos pensado que
siempre se ha dicho que nosotras pensamos más antes de hacer las cosas, o antes de hacerlo, siempre como que frenamos un poco. Y eso no es así, siempre hay chicos que frenan, ellos también no solo van a eso. Entonces eso pues también deshace el mito. Que a lo mejor el hombre se guía más por sus instintos primarios, que algunos le pueden llamar mono o cualquier cosa, ¿sabes lo que te quiero decir, no? Aquí has apuntat una cosa que era important i que amb aquests mites és important, que és la biologia. Que el noi sempre està a punt és per biologia. El mite sempre és mentida. Arguments que tiren a la terra el de la biologia, el que estàveu dient vosaltres, és que hi ha nois que frenen, és que hi ha noies que no frenen, no? Sembla que anem ara amb l'altre grup, a veure què han tret. Del que hem parlat així més ha sigut que del patriarcat, crec que parlo per tots, que tot va enllaçat, en el sentit en el que la dona es troba en una societat que l'oprimeix tant, que aquest mite de ells sempre estan a punt, és estar a punt perquè és el machito, és com superior a la dona i ell sempre ha d'estar a punt perquè és un home i ha de complir. Hem dibuixat tots junts una piràmide amb un penis al capdamunt, amb un preservatiu, i al costat hem ficat home heterosexual. Perquè és com que en el patriarcat el primer que regeix és l'home heterosexual, machito, molt masculí, que li agraden molt les noies, que té moltes relacions sexuals, i a sota estem tots els altres. En els nois, tenir moltes relacions sexuals, estar sempre a punt, els dona un pedigrí, els dona un valor, no? Què li passa a un noi que no està sempre a punt? Si un home no té ganes, o sigui, ja s'ha excluït com d'aquella branca de macho, machito, heterosexual, ja passes a ser com el pringao, no? Sobretot sol passar en l'entorn dels amics, depenent del tipus d'amics que tinguis. I sí que sol haver-hi aquesta pressió per quedar bé davant dels teus amics. Què li passava amb l'amic de l'Andrés? Que no se le levanta. Que no se le levanta. Que no compleixo allò que s'espera de mi com a tio. Per tant, mal. No? I això és com segurament ho està vivint. Ara ja no tant, però fa uns anys es considerava que l'home no pot plorar, l'home no pot sentir, l'home no pot fer algunes coses perquè no són coses d'home. I amb el que no pot complir és una altra cosa que el propi patriarcat està oprimint els homes, però òbviament oprimeix molt més a altres col·lectius. Quan parlem de les relacions sexuals, una de les preocupacions més freqüents per les que em pregunteu té a veure amb l'erecció. El que acostumeu a dir-me és «se'm baixa quan estic excitadíssim i no ho entenc, perquè la persona amb qui estic em posa molt, o fins i tot ni se m'aixeca». El més important que has de saber és que no és greu i que no ets l'única persona a qui li pot passar. De fet, pot passar diverses vegades a la vida. La causa més habitual està al coco. L'erecció està directament relacionada amb l'excitació, però l'excitació no és només una resposta fisiològica. Si tinc nervis, preocupacions o inseguretat, segurament l'excitació baixi. Ara bé, no vol dir que baixi fins a nivell 0. El nivell d'excitació fluctua. A moments estem molt a tope i amb d'altres menys. Si davant d'una fluctuació ens ratllem, l'excitació baixarà i l'erecció serà més complicada. I si pot passar, per què ens ratllem tant? Doncs perquè socialment es considera la penetració una pràctica superimportant i podem sentir molta pressió per estar sempre a punt. Però, com sabem, existeixen moltes altres pràctiques excitants a fer si se'n baixa. També pot afectar a l'erecció el consum de drogues i alcohol. El seu consum pot fer que em desinhibeixi i augmenti el desig sexual, però també pot afectar l'erecció i la consciència en el plaer que estic sentint. Per últim, una petita recomanació. D'allò que ens preocupa en les relacions sexuals és important parlar-ne. Moltes vegades ho vivim com problemes individuals, però és més comú del que pensem. Si ho parleu amb les vostres amistats, veureu que el que semblava un drama, de cop es fa més petit i fàcil. Tenim dos finals i el que farem és que vosaltres triareu un, el que voleu veure. Tenim en un final que les col·legues li diuen a la Carla «masturba-te» i la Carla es masturba. I l'Andrés li ha dit amb el Marc «parla amb la Laura» i el Marc parla amb la Laura. I tenim que el Marc no parla amb la seva xicota i que la Carla fa un intent de masturbació allà, però no acaba de seguir ben bé els consells.
Una persona ara posarà una línia al mig i en funció de quin final us agradi més, us moveu. Quan un noi té aquest problema de que no se l'aixeca, no és tan fàcil com que vingui un amic i et digui parla amb ella i tu al dia següent vas i parles amb ella, perquè no són temes que són fàcils de parlar. Jo et diat al final que no parlaven, més per res per curiositat per veure què passava. A la vida real hagués escollit el que parlen i el que es masturba. Parlar amb la teva parella és bo, o sigui, hi ha d'haver-hi comunicació. Si no li contes la veritat a la teva parella, què fas amb ella? Jo he triat que es masturbava. Jo, si hagués estat la Carla, doncs ho hagués provat. Per què no? Sempre tens que explorar els teus límits o veure el que t'agrada i el que no, perquè si no ho saps tu, mai podràs dir-ho a ningú. Anem a comptar que són 5 persones i aquí són 6 persones, per tant, al final que veurem és que la Carla es masturba i el Marc parla amb la Laura. Em sap molt de greu per vosaltres. Bon dia, per dir alguna cosa. Heu sentit els crits d'aquesta nit? No. Sembla va anar bé, i no? Sí, va anar molt bé, de veritat. Vaig sentir alguna cosa, però pensava que tornava a ser ella. M'ho vaig passar molt bé, de veritat. De fet, crec que estic feta una escandalosa. Molt millor. Així que a partir d'ara, Cris, tinc un regalet per tu. No. No. Sí. Mira, no és el Coldo aquell. Ah, sí? Ah, però tampoc el veig tan fort ni catxes. Molt bé, sobretot de confiança, bro? Potser massa i tot. Bueno, va anar bé, no? Sí, la veritat és que sí, que la conversa que em vas donar em va anar molt bé. Moltes gràcies, tio. Pues de res. Però li pots agrair a... Sí! Estàs fatal, tio. Bueno, l'únic consell bo que em vas donar i va ser de casualitat. Joder! Tio, perdona, que era broma. No, tio, que mon pare m'ha fotut carbassó a l'amanida i no el suporto. Ronaldo, que això no és carbassó, que és cogombre.